Companys, bona nit. Em sap molt greu que estigueu avui aquí. Primer perquè fa fred, però bàsicament per les circumstàncies per les que estem. Tots teníem l'esperança que avui tots els nostres representants sortiguessin i no ha estat així. Ells han volgut marcar el territori i ens han deixat un de cada entitat perquè ens recordem en tot moment de qui mana de moment. Un d'Esquerra, un del PDeCAT, un de l'Assemblea i un d'Òmnium. Un de cada entitat. Bé, no esteu cansats que des de 1714 no parin d'anar catalans a la presó per no pensar igual que ells? No esteu cansats de que aquest país no tingui cap discurs més per Catalunya que la repressió? No esteu cansats de que ens obliguin a pensar i a comportar-nos sempre com volen ells i no com nosaltres creiem que ens hem de comportar i hem de pensar? No esteu cansats d'estar defensant la nostra cultura, la nostra llengua, la nostra manera de viure un dia i un altre dia i que la resposta d'ells sigui presó i repressió? No esteu cansats ja? Sí! Doncs activem-nos tots. Anem a fer campanya. D'aquí unes hores comença la campanya. Tothom amb els partits que vulgui, tothom els partits sobiranistes, tothom, a convèncer tothom de que hem de votar a rebentar les urnes el dia 21 de desembre, a petar-ho, a destrossar-los, perquè el camí per la llibertat comença el dia 22 de desembre. Activem-nos tots, companys.